I nosaltres tornem de la publicitat després d'aquest programa que fas aquest vespre. Tenim la música també present aquí a Canal Blau. En aquest cas, en el dia d'avui tenim en Jordi Artigas. Ell és de Freqüències, d'una escola. Hola Jordi, molt bona tarda. Per què no ens expliques, no sé si el micròfon recull la seva veu amb prou claretat, per què no ens expliques una miqueta què és aquesta escola Freqüències i què s'hi fa? Ja, l'escola Freqüències és una escola que obre les portes altíssim, estem molt frescos i no podríem anar a menjar-nos al món. En principi hem nascut amb l'intenció de cobrir un espai que no existia a Vilanova i la Geltrú, que era el de l'ensenyament de la música moderna i tradicional, i una mica també sense despreciar la música clàssica, perquè pensem que el conservatori ho fa prou bé, però hi ha una mancança poder de places. Som molta gent? Els professors som forces, no et concretaré el número de moment, però som un bon punyau, i llavors els alumnes estan responent, és a dir, suposem que hem encertat perquè la gent ve a nosaltres. Espero que vingui més, clar. En el dia d'avui tindrem guitarra. I durant tota aquesta setmana que es trobem amb nosaltres, a part de la guitarra, quins altres instruments són els que tocareu? La història està en que jo com a guitarrista i com a, no diria director de l'escola, però sí corresponsable, se'm notarà una mica la deformació professional i només vindran guitarristes, a part de per un problema logístic de que els guitarristes són fàcils de portar en els llocs amb les seves guitarres i tal. I els pianos, per exemple, aquí seria difícil portar-los. Per tant, hi haurà bastanta guitarra, banjo i poder flauta travessera. Ja us ho aniré dient. Molt bé, en el dia d'avui quina serà la peça que encetarem aquest programa? Doncs intentarem tocar una peça del folclore americà que es diu Amazing Grace, que és un himne protestant, que no cançó de protesta, i espero que us agradi. Doncs quan tu vulguis comenci, Jordi.